Aquest divendres engega una nova edició del Tarragona de Tapes, un certamen gastronòmic que arriba amb canvis. Una cinquantena d'establiments de la ciutat participen en la iniciativa. Diverses novetats envolten la 6a edició del Tarragona de Tapes, que es farà del 25 d'abril a l'11 de maig i on hi participaran 45 bars i restaurants. Alguns aspectes s'han eliminat del format del 2013, com ara el Premi al Tapejador d'Or o la Tapa Nuit. Per contra, s'introdueixen dues campanyes que es desenvoluparan durant els dies de la ruta de tapes. En primer lloc, la campanya de tapes solidàries. Tothom que s'acosti fins al banc de sang i teixits de l'Hospital Joan 23 obtindrà 2 tíquets gratuïts per a 2 tapes. D'altra banda, la campanya simpàtica, on es podrà aconseguir una ampolla de cervesa Moritz de mig metre si es segueixen les instruccions que s'aniran desvetllant a través de les xarxes socials. Els sortejos de diversos premis, com ara tauletes electròniques, segueixen en peu, però no a través de la participació amb segells estampats al tapòdrom, sinó amb l'aplicació creada expressament pel de Tapes. Aquest 2014 s'ha millorat l'app amb els suggeriments de les 12.000 persones que l'any passat ja se la van descarregar. Tot plegat conforma un esdeveniment que busca dinamitzar la ciutat amb el criteri d'oferir qualitat als clients. La base de l'assumpte és que l'establiment entengui que això no és una acció perquè ells facturin, perquè ells venguin. Això és una acció per donar-se a conèixer, és una acció promocional de ciutat i del seu propi establiment. Per tant, ha de ficar el màxim de si mateix en quant a dissenyar una etapa de màxima qualitat i de màxim valor perquè el nostre usuari, el nostre consumidor, ho interpreti d'aquesta manera. Des de la primera edició del de Tapes, la Cambra de Comerç de Tarragona n'ha estat l'entitat organitzadora i hi ha aspectes de la ruta que no han canviat perquè funcionen correctament, com ara la divisió de la ruta en 3 zones, la part alta, la zona centre i el Serrallo. L'èxit d'altres anys ha fet que no tots els bars i restaurants hagin pogut participar en aquesta edició i una cinquantena han quedat fora de la convocatòria. El total de promoció de la campanya supera els 100.000 euros.